Hola, nois. Ara us explicaré com resetejar l'ordinador, és a dir, com treure-li la bateria. Aleshores, nosaltres tenim el nostre portàtil, d'acord, de l'institut. A vegades arribem i veiem que no respon, no funciona, i li volem fer un reset. Doncs aquest reset com el podem fer? Primer de tot, el carregador desendollat. El deixem aquí, sense connectar. Agafem un clip, vale? Obrim una mica el clip i quan el tenim així obert, aquí veiem, per la banda de sota, hi ha un petit foradet. No sé si el veieu bé. Vale? Aquí hi ha un petit foradet. Si apretem amb el clip en aquest punt, és el mateix que desconnectar la bateria. Molt de compte, aneu en tacte, poquet a poquet, i apreteu. Notareu que fa un petit clic. Vale? L'aguantem 5 segons. 1, 2, 3, 4, 5. El traiem, vale? De manera molt suau. I això és el mateix que treure i tornar a posar la bateria. Ja podem agafar, connectar el nostre carregador i engegar. D'acord? I en principi, ja torna a funcionar el nostre ordinador. Vale? Vinga, moltes gràcies.